És un entrenador que, a part de fer-me professional, que és el que em va donar l'oportunitat, és el que més m'ha fet millorar. No mima especialment a alguns jugadors, sinó que ens tracta tots igual. O sigui, ell és just amb el que li dones. Si realment t'ho mereixes, t'ho dones, si no, t'ho treu. Un partit fora de casa, sembla que era el Coll de Dénia, perquè jo sempre es confon, segona B també. I estàvem a l'hotel i feia la xerrada dins l'hotel, no? Quan anàvem fora de casa la feia a l'hotel. I només comença, diu, bueno, vamos a jugar contra el Dénia. I llavors, abans de passar la fulla de l'alineació, diu, ¿hay alguien que no quiera jugar? Diu, os prometo que no me voy a enfadar, pero si me lo decís, no juegas, sale segunda parte, o no te vistes, pero juega otro compañero. I un company va dir que no volia jugar, que no estava suficientment actiu com per jugar. I no el va posar. El va tatxar perquè jugava d'inici i no el va posar. I res, i la setmana següent va sortir de titular. Vull dir, no li va tenir en compte, al contrari. Quan es broncava era molt bo. O sigui, feia molt respecte, moltíssim. Me'n recordo, és una esbroncada, me'n recordo vam perdre el camp de Córdoba 2-0. I portàvem des del principi de temporada, era jornada 5 o 6, portàvem des del principi de temporada assajant les faltes tan, t'ho dic en castellà, cercanes com lejanes. I teníem una senya segons si consideràvem que era la falta lejana o falta cercana. I clar, ens fan una falta intermitja. I era a principi de temporada un cacau, uns deien lejana, uns cercana, no sé quanto. I pam, ens fan el gol. I el Lluís, després del partit, no deia res, però el dia següent ens feia entrenar i parlàvem de tot. Tant si havíem guanyat com si havíem perdut. I clar, se'ns va posar a esbroncar dient que no podia ser, que cada falta estiguéssim tots mirant-nos i decidint si era cercana o lejana. Llavors es posa allà tal qual, esbroncant-nos com el que més, i ens diu, ¿qué queréis? Que salga del banquillo y me ponga falta lejana. I ens quedem tots així, i em sembla que va ser, no sé, no vull dir noms, però un porter dels que teníem que se li va escapar el riure, els altres estàvem en la pressió i continuava, falta, cercana, i continuava fent així. I els seus ajudants els miraven com dient. I, bueno, són coses que és que et queda gravat, no vam fallar ni una. O sigui, ja sabíem el que era cercana i lejana, però claríssim. Jugàvem contra l'Atlético Baleares, a segona B, a casa, en Ministre de Vino. 4 de la tarda o així, un dissabte. Sabíem que a l'estadi no hi hauria ningú. Feia calor, tot el que tu vulguis, no? Llavors, a vegades, trobar la motivació era difícil. I apareix el Lluís, a la xerrada prèvia al partit, dins del vestuari, amb uns fulls a la mà, no? I comença. Ara no m'estic inventant els noms, però on dic València pots dir espanyol, no? I comença. Stoke City, i tira el paper. West Ham. Betis, comença a tirar papers. Villarreal, pam. València, pam. Mönchengladbach, comença a tirar papers. I 15 o 20 equips de primer nivel. Diu, chavales, estos son los ojeadores de los equipos que han venido hoy al partido. No hace falta que os diga nada más. O sea, a mi em va motivar moltíssim. La primera temporada, quan ja estàvem arribant al playoff, ell es va donar compte que em podia utilitzar de lateral. I ell sempre em deia, mira, perquè no tingués por, entre cometes, de jugar de lateral, ¿no? O responsabilitat més de la que tenia jugant de mig. Diu, mira, atrasar a un jugador siempre es fácil, porque tú a un medio lo pones de central, no hay problema. Tú a un delantero lo pones de medio y no pasa nada. El problema está cuando lo adelantas, cuando a un defensa lo pones de medio, que no sabe ni dónde está, y cuando a un medio lo pones de delantero, que no mete un gol ni vamos, ni a l'arco iris. Llavors, clar, això té una bona seguretat de dir, vaig a provar-ho, no?, de lateral. Llavors, aquest és un consell positiu, no?